Tots els llocs que hem trepitjat sentint la terra amb el nostre peu descalç. Cada poble i ciutat que ens han convidat a estimar i ser-ne part. Tots els que ens han precedit sembrant la idea que mai podríem collir. Los anònims, els que mai podrem ja oblidar, i els recent incorporats. Dempeus i amunt, que tot ara es concentra en un sol punt. No se'ns esmunt, el somni duem ben clos a dins del punt. Arriba el gran moment d'empeny els engranatges, ser fortes i valents i endavant les atges. Desperten tots els cors, moren els vassallatges, som valentes i forts i endavant les atges. Els moments que hem viscut, els que ens han fet com som i els que hem compartit junts. Els que hem vingut a fer bons, els que ens han dut a la fer bons. Els que ens han dut a la fer bons. Alguna persona que vulgui atendre en particular per alguna conferència? Jo m'adreço. Aquí, bé. Pot ser aquí? Pot ser que hable aquí? No. No, perquè no és un xou, això. Normalment això s'ha fet un acte. Yeah.
Mira, mira, dame un problema.
¡Viva la represión! ¡Quiero dictadura por ahí, mira! ¡Franco, morirás! ¡Franco, estás muerto! ¡Franco, estás muerto! ¡Te estás resucitando! ¡Está muerto, no! ¡Sí! ¡Hoy se muere Franco! ¡Franco se muere hoy! Valientes, que sois una guardia valiente. Un passaport, encara, home. Heu venit 200 més. 200 més hauríeu de venir. 200 més hauríeu de venir, home. Hoy enterraremos a Franco. Vamos a hacer paso y firmar. Que no pase ningún... Que solo es una mujer. ¡Valiente! No van armadas, no están haciendo nada, ¿eh? Ya, pero tienen que estar tranquilos, aquí que va a no va a saltar, si no. Vale. Que estàs enganxes, que sí, puja. Encara estàs enganxat, encara aquí. Passi-ho bé, passi-ho bé, passi-ho bé.